I en aquesta ocasió, per a tancar aquest cicle, ens congreguem així en la llotja de Sant Jordi per donar la benvinguda a aquesta magnífica exposició 75x75 a Miguel Hernández. Volem rescatar de l'oblit la nostra cultura, tantes vegades menyspreada. Hi ha tanta gent obligada. Mira que aquest país és un país de músics, d'escriptors, de poetes, d'artistes, de col·lectius especials, d'artesans, i cal rescatar i recuperar el nostre estimat País Valencià, que tan intencionadament es continua desvertebrat. Aquesta exposició en la llotja de Sant Jordi, impressionant, és la nostra contribució com a artistes, i ho volem fer des del nostre propi llenguatge, des de l'art. Proposem amb aquesta exposició una aproximació a la figura del poeta, a la seva vida, a la seva època, però també una reflexió sobre el propi món de l'art. Les obres que formen part de l'exposició tenen unes característiques que la defineixen i que fan que sigui una exposició realment excepcional. Artistes d'una llarga i reconeguda trajectòria, junt a artistes emergents, i tots plegats en una idea comuna, en una causa justa, sense perdre identitat i cada un des del seu propi estil i el seu propi llenguatge. L'home despullat per sempre, etern, d'aquells últims versos de 50x50, al poeta dels ulls verds esbatanats, que va arribar en espardenyes des d'Oriola al segon congrés per defensar l'arma més punyent, la poesia, cultura contra feixisme. I així tenim a un dels exponents més importants d'aquest compromís social, com va ser Miguel Hernández. Una persona, un poeta, un artista que va dedicar la seva vida a intentar lluitar contra el feixisme, a lluitar contra les injustícies, convençut que a través de l'educació, a través de la cultura, es podia donar al poble les armes necessàries per aturar la barbàrie. Aquest és el gran missatge que ens quedem, perquè com dia Miguel Hernández, tristes guerras si no se l'amor la empresa, tristes armes si no són les paraules. Moltes gràcies.